Imatges de Calvià, amb una jornada amb absència de nevades i una jornada marcada també per aquesta oscil·lació diària pel que fa a la temperatura, amb un valor mínim que davallava fins als 4 graus i durant el migdia el termòmetre s'enfilava fins als 23. Per tant, aquests pràcticament 20 graus de diferència entre el dia i la nit, una situació que s'ha repetit en molts indrets de zones interiors de les illes. En el cas de Menorca, d'imatges de Viniencolla, aquí la temperatura mínima no davallava tant, era de 7 graus, i la màxima s'enfilava fins als 19. També amb una situació marcada per aquesta placidesa a la mà, una situació que canviarà no en el sud de Menorca, però sí que en el nord d'aquesta illa en 24 hores. Bon vespre, diumenge realment tranquil, espectacular i una situació que continuarà encara per demà, però amb canvis. Com dèiem fa una estoneta, 24 hores començarà a canviar el temps. No és un gran canvi de temps, es notarà sobretot amb el vent, sobretot amb la temperatura, però de precipitacions de moment no en veurem. El que veiem són les fotografies que ens heu enviat, moltes, no les poden posar totes, però, vaja, il·lustren aquesta situació de diumenge de tranquil·litat, aquesta des de Cala Millor, amb aquesta mà relativament plana, bastant plana, des de Sant Real, mirant cap a la Serra de Llevant, aquest cúmul decoratiu, també en el cas de Sant Rafel, cap a Eivissa, a l'interior de l'illa d'Eivissa, Osqueló, blanc, a Menorca. Continuem a Menorca, des del castell, amb una situació marcada per aquest ambient tranquil, per aquesta mà bastant plana, i fixeu-vos, espectacular, des del sud també de Menorca, des de Sant Saura, aquesta aigua més que neta. Molt bona visibilitat a les hores centrals del dia, des de Massanella, podríem veure aquest ambient tranquil, molt d'excursionistes a muntanya, i com hem dit abans, també molt d'excursionistes a vorera demà. Des de la punta d'anament, mirem cap a Cala Millor i Cala Bona, convent de Santa Clara, Ciutadella, i acabem amb aquesta imatge des de Pollença. Repassem les temperatures màximes, aquests valors que s'han enfilat, sobretot, com dèiem, a punts del centre i nord de Mallorca, aquests 25 graus de Llubí, 24 a Pollença, 23 a Artà, quedaven més curtes a Menorca, fixeu-vos, aquest 18 de Ciutadella, i també superaven els 20 cap en el nord de l'illa d'Eivissa, en canvi, el ponent d'aquesta illa, amb aquest vent més marítim, el termòmetre quedava més frenat. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, unes imatges que ens mostren tranquil·litat, sí que el cap vespre, darrera hora del dia, que en ningú d'alts fregueven punts de les Pitiuses, però realment ben poqueta cosa. Fixeu-vos, ens acostem cap a l'arxipèlag, aquesta era la situació mitjan de matí, aquest cel completament destapat, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, aquestes boires testimonials que no han arribat a tocar a terra. Anem a veure la previsió amb el mapa isobàric per demà. Ens indica aquesta situació, aquesta baixa cap en el nord d'Itàlia, aquesta línia frontal que no ens afectarà de manera directa i per dimarts anirà atraquant, però, com dèiem, sobretot destaquem aquestes línies isòbares a partir de demà vespre. Veiem la previsió pel que fa al vent. Aquesta pròxima nit, vent pràcticament en calma, per tant, tornarem a xerrar de valors mínims baixos, el cel destapat, aquest vent en calma. Per demà migdia augmenta la força del vent, fins i tot amb embat, però serà sobretot demà hora baixa i demà vespre, fixeu-vos, entre aquesta tramuntana que tornarà a ser forta. Així, per tant, previsió que ens indica una jornada de dilluns marcada pel sol, fins i tot qualque boira, qualque boirina, principalment a l'interior de Mallorca, però també es poden formar a la resta de les illes. Després, amb el cel destapat, qualque nigulat prim, fins i tot qualque nigulat baix, però no passarà d'aquí. Tranquil·litat, vent, com veiem, que bufarà de manera feble, i a partir de l'hora baixa, sobretot vespre, comença a entrar aquest greial, aquesta tramuntana, cap a Menorca. Temperatures que no canvien, excepte en aquest indret on, com avui hem dit, hem arribat a valors de fins a 25 graus, demà davallen 2-3 graus, es començarà a notar aquest descens, que serà més evident per dimarts, davallada de 3 a 5 graus arreu de les illes, amb ambient en general tranquil, estable, però amb més núvols, a punts de Mallorca, fins i tot a Menorca, podrien arribar a caure 4 gotes, ben fort, a Menorca, punts del nord i est de Mallorca, la resta moderat, aquesta situació marítima molt alterada cap en el nord de les illes. Demà encara no, xerrarem de marejol, només a partir del cap vespre, radars de maró cap en el nord.
I veiem l'abans de previsió, una setmana marcada per aquest vent, el manco fins dijous, divendres, però amb temperatures que a partir de dimecres en mantindrien bastant semblants amb un ambient fresquet, fins i tot fred, augmentat per aquest vent, augmentaria aquesta sensació. Xerraríem de bastant de sol, estones de qualque nigut, però, com dèiem, sense precipitacions de moment i amb el vent com a protagonista. Res més, aquí ho deixem, que vagi bé.